Ai, és que no sé ni com començar. Si sí, ens és clar. Perquè a sobre com no he fet cap presentació, a veure és això, ni res, com en tal. Vale. És que comencem tal quals sí, sí, yes. o, o, o entres, com... Ah, no. I... Bueno, com tu vulgues, jo crec que així és com més informal com a l'est. Jo crec que està molt bé, Boret, que no estem preparades. Sí, que no estem preparades. Aparir es un espacio donde exponemos y opinamos de manera transparente, y en el idioma que nos sintamos cómodos, sobre realidades vividas por invitados y colaboradores. Abstenerse de lincharnos si vuestra experiencia personal no se ajusta a lo que salga de nuestras bocas. Ah, y si lo consumís en vídeo es más divertido y tenéis subtítulos. Bueno, hoy es el primer episodio de Aparir y tenemos aquí a la Celia España, que, bueno, es la primera convidada para que. va ser una de les persones que em va inspirar a mi i em van donar ganes de fer aquest podcast perquè era una cosa que jo tenia al cap però em feia com molta cosa, amb molta vergonya, no sabia si era el meu o no. I el dia que tu vas dir vull fer vídeos i vaig a fer vídeos, vaig dir, pues jo també. És que a vegades esperem possible bueno, més gent ja ha passat això i a vegades com que esperem que algú ens doni permís o està com preparada 100% per a fer-ho i mai, mai existeix aquest moment, mai existeix el moment perfecte per a fer alguna cosa. Jo crec que t'has de llançar, encara que no estiguis preparada, fer-ho i després ja aniràs millorant. Saps? Jo crec que ho estàs fent molt bé. Només per haver tirat de la piscina. Bueno, i això, la Celia ja ens coneixem de que anàvem juntes a classe, i llavors també em sembla una manera com de veure una mica què passa després de comunicació audiovisual a la Pompeu? Bé, bueno, pues, passa a tot. Sí. Bé, bueno, és que la gent ha anat cap a moltes bandes. I llavors també, o sigui, a mi em passava una mica que quan em plantejava això de fer un podcast, encara que segueixi fent rodatges i tal, o bueno, com tu també has parlat molts cops, tu segueixes com a freelance, no? I sí. fent més rotllo filmmaker. Sí, sí pues, que em donava una mica com de sobte caure una mica en el rotllo xarxes o això, podcast, TikTok... Era una mica com trair la carrera, saps? Com, bueno, estic fent cine. Ja, ja, ja. Totalment. És veritat. Però a mi me la va sortir. Tot que a més. I, I al final les, tot s'ajunta, perquè si tu vols que la gent vegi el que tu fas de cine, la gent està tot el dia al mòbil i els vas atrenar d'alguna manera el que estàs fent. I llavors, jo crec que posar-se a les xarxes és una manera de, de fer-ho. I un podcast que vagi sobre el sector, al final no és de cine, però estàs involucrat d'alguna manera, jo crec, saps? Sí, és una eina més i, bueno, és això. Aquest podcast, a veure, jo sé que hi ha molta gent que pensa que serà bàsicament un lloc on vindre i rajar de tot. A veure, criticarem coses, exposarem coses, sobretot això del sector artístic en més centrat en l'audiovisual en si perquè al final pues, gairebé tot el meu voltant es dedica a lo mateix i és el que conec més i en tinc més contactes que poden venir a participar i de més. Però és això, veure, tampoc és un... Vamos a poner aquí un muñeco vudú de alguien i vamos a criticar-lo durant una hora. Clar, a veure, això és, també depèn del convidat que vingui. Jo soc com molt pacífica i a mi costa molt entrar en conflicte, eh? però tant és veritat que si sí, les han de dir les coses i les veritats també ens diuen. O sigui, jo no, no, tot és happy flower i és veritat que hi ha molts de... Pren molta precarietat i molts de punts de l'audiovisual que dius mm, jo ahir mateix, bueno, vaig flipar ara, després en parlarem, però... És això, jo sé que en altres episodis pues, sí que potser es parla més d'una persona en concret, en aquest cas amb la Cèlia parlarem més del que és el sector i ara en aquest cas ella també que és creadora de contingut i ha entrat una mica al món influencer català pues, ens explicarà, però no és això, no és un espai on només dir les coses negatives i com crítiques superdestructives, sinó és més per exposar el que passa i ser una mica transparents perquè... Reflexió... Sí, perquè molta gent, molta gent de fora del sector, no sap gens com funciona mm. ni com va res i jo crec que la gent té al cap que és tot molt més, això, happy flower del que és. Mm. Sí, sí, sí. La gent, si sí, des de fora i si no ets del sector, pareix que sigui super mega fàcil perquè avui en dia tot és això. Tot... bueno, i jo, la nostra visió és que tot està molt per l'audiovisual també, potser per la nostra bombolla. Però és que jo ho veig i tot és audiovisual. Llavors sembla com superfàcil, però clar, com tot és audiovisual, tot està molt més mm, precaritat precaritzat, perquè tothom fa el mateix, tothom ne sap, és molt fàcil gravar un vídeo en un mòbil que quede bé. És que ja és un, no hi ha límits, és com el gran dilema, eh? Perquè estic fent el diapisual, en plan, on queda, jo que em dedico més a la producció, on queda la meva figura quan tothom pot agafar el mòbil i pot fer vídeos iguals o millors dels que faig jo amb la càmera. En plan, que no necessiten una organització, una producció a gran escala, un equip per crear contingut que es vegi, de fet és això, cada cop tot és més immediat. Totalment, suposo. De fet, jo crec que tu vas començar dient que volies que em el canal més de YouTube, mm. però no, no. No, no. Sí, espera, reprenc això que has dit, que en el mòbil jo ara estic fent em, produccions i pressupostos alts a partir de gravar en el mòbil. I perquè ho volen, això, més TikTok, més natural, més improvisat en el mòbil que no en la càmera, i és molt fort perquè una càmera té una no qualitat increïble i és molt més professional i val molt més pasta, bueno, molt més, però vull dir que el pressupost el segueix gestant, però volen el mòbil, i és molt fort, però bueno. Sí, és així, és així, o sigui, jo, bueno, o sigui, que la gent sigui conscient, perquè potser no són conscients, jo he parlat amb amics que els paguen més per una jornada il·luminant un Reels que per una jornada anomenen una pel·li de Netflix. -sí. És, o sigui, és heavy. Perquè, o sigui, jo soc conscient de que tothom mira Reels, és això, tot el dia. És que en qualsevol moment et pots ficar i veure contingut al mòbil, però després penso, una pel·li de Netflix també la veu tothom, la veu els influencers que estan creant continguts veuen les pel·lis de Netflix i em sembla com una locura mm. que es cobri més per ser un reel, il·luminar un reel, que il·luminar la pel·li. Clar, totalment. És que és on estan els números i és on està total També la publicitat molt, molta pasta. Pot ser més que el cine a vegades. I, i pot és estar per això. I lo de YouTube, és veritat, jo vaig començar a youtuber. Era el meu objectiu principal. Però que jo veia que no hi havia moltes visites i vaig dir, vale, vaig a fer alguna cosa per atreure públic. I llavors vaig començar a fer TikToks i els TikToks sempre d'allà. té un canal de YouTube, mireu què faig, o sigui que... Però veia que a per, bueno, un TikTok se'm va fer viral, no sé què, i vaig començar a buscar, en plan, a veure com puc fer-me viral aquí. I llavors vaig veure que era relativament fàcil, tenia molts de números, i dic, bueno, doncs pues me quedo aquí, perquè ja m'estaven sortint col·laboracions, tal, ja estava cobrant d'això de TikTok, o sigui, no de la plataforma en si, però de les col·laboracions, i vaig dir, clar, és que em costa un TikTok fer-lo, potser o, o, al voltant d'una hora, per exemple, i un un a YouTube pot ser més de deu hores. Llavors, que mm. Què és això? I jo, o sigui, jo personalment no consumeixo YouTube. Sé que hi ha gent que en consumeix jo molt. No sé. Sí. El meu de pis també està tot el dia amb el YouTube, però jo personalment no. O sigui, sí que pot ser el que dius, veig algú al TikTok, pues, tipic, tall de podcast o alguna cosa, i me'n vaig a YouTube a veure el sencer. Però sí que Clar, jo això, per exemple, ho penjaré a YouTube i molta gent em deia, per què no graves directament com els temes que vulguis parlar en format Reels? Dic, no, bueno, ja retallaré jo, però és això, és com que potser també és una mica boomer, o sigui, com aquest penjament de... Jo crec que som com l'última generació que es va quedar com en els youtubers, saps? Totalment. Sí, sí, potser sí, eh? Tens tota la raó, no ho havia pensat així que ara, o sigui, jo tinc una germana petita de 14 anys i jo crec que per ella és impensable que un creador de contingut tingui... sigui per YouTube. Totalment. És que no ho havia pensat. És veritat que ara els pròxims segurament se centraran en TikTok i Instagram abans que en YouTube 100%. I a mi lo, és que YouTube... Clar, és que si no A mi el que m'encanta de YouTube és que és molt pedagògic i són vídeos que aporten valor i molta informació, o sigui, allà pots aprendre de tot, eh, no, hi ha documentals, o sigui, és com un Netflix, però fet més casero per persones, i a mi això m'agrada moltíssim. No sé. Llavors, a veure, què vols? Què vols exposar? Coses més de... O sigui, tu estàs treballant a una productora? en Jo estava. Estaves. Ara no. No, però segueixo sí, treballant en puntualment. T'agafen com a freelance. Sí. Vale. I com va ser la teva experiència? A veure, jo és que... Jo, el, meu punt, o sigui, el meu punt és bastant... No és com, la, com lo de la resta per single, És com que... A veure, com li havia dit d'alguna manera. És distorsionat. Perquè jo vaig sortir de la carrera, vaig entrar allí a fer les pràctiques i jo sóc una persona super enxitxada. Allí on vaig és com que ho vull donar tot, vull... Si em demanen això, jo faig lo triple, i en m'entrego i no, sense cobrar i no sé què. Però jo entenc que aquesta actitud no se li pot demanar a tothom perquè o no pots, no pots fer-ho perquè no tens... No pots fer-ho per qualsevol tipus de motiu o, o, físicament o psicològicament no pots i tal. Llavors, clar, què passa? Que moltes empreses això també s'acaben aprofitant. Però, bueno, jo vaig tindre la que en aquesta actitud vam veure que ells buscaven a un sènior. O sigui, no hi havia cap plaça allí per a mi però van bueno, que jo tenia molt bona actitud, aprenia molt, molt ràpid i tal, i van dir, mira, doncs, pues, te contractem, quan se van acabar les pràctiques, perquè mos agrada molt la tua actitud i veiem que he après molt ràpid, sí que buscàvem un altre tipus de perfil, però mos encaixes, en plan, mos, mos pots vindre bé. És com que no us vaig ser necessaris, al final, necessària, per dir el que els ho aportava, saps? I és això, és que la gent sempre dona este consell com, treballeu gratis, oh, no. Jo no, no, diria això. Jo el que diria és que m'és greu, perquè jo sóc una persona que jo sóc així, però entenc que altres persones no, però a mi m'ha anat bé. Llavors, si, si, o sigui, que una manera de que potser vos contracten és donar més de tu. El que passa que, que passa després, que s'acostumen a que dones moltíssim i potser després la remuneració no equival a lo que tu dones. Jo és veritat que sí que després quan me pagaven me van pagar ben per ser el primer sou i tot això, perquè ho comparava també amb altres companyes de... Els veus saber, eh? Sí, a veure, al principi... A veure, no me'n recordo massa. Jo crec que estava cobrant la jornada completa potser 1.200 nets. Un mm, any. I potser vaig acabar en 300 o no sé quan però què passa que al principi no te retenen tant no sé què no sé quans A veure, cobrava això no sé Vull dir cadascú ho interpretava com vol però jo cobraven les meves companyes i és que totes estaven al voltant dels Nil. Això aquí a Barcelona és mm, bastant precari <laughs> llavors mm, a allí tenia la sort que com jo tinc una càmera equip propi a vegades me me la llogaven i podia fer uns extra, saps? I sempre que vaig demanar augment de sou me'l van donar, tot i que fos poquet, i al final jo estava una mica... No cremava, però volia evolucionar. I veia que jo en aquesta empresa no podia evolucionar més perquè ja era tot. O sigui, jo estava amb ells, o sigui, era... No, perquè la jornada completa era real o no. t'enduies feina a casa, no? Clar, pendent del mòbil, sí, tant per, clar, una part de l'actitud sí, que sí. sí mostrava des del primer dia de que allò i la meva vida eren el mateix, sí. saps? Clar, i el, ens van valorar molt aquesta actitud. Però és això. O sigui, a veure a quin punt de com pensar ara, perquè soc jove i una enxitxada, però el, el, dia que jo tingui família o no sé què, o, bueno, algú que, que possiblement està bé del cap, no com jo, fugit. Doncs pues, entenc perfectament que, que això és molt molest i, i que o la, la feina és feina i ho fas per guanyar-te la vida Sí, és això, jo crec que passa molt i o sigui, ho he parlat amb molta gent del sector que és molt difícil separar-ho perquè al final com és una feina que no fa o sigui, no la fas si no tens una passió prèvia o sigui, no és com ser dependent d'una tenda que pues, ho fas potser només perquè necessites una feina o sigui, ningú es ficarà en el sector audiovisual perquè necessita una feina, diu, me voy a gravar. No, sempre ve de com una vocació prèvia i això fa que la gent segur que vol sé. I alhora és molt estressant. Vull dir, no és com ser un metge que salva vides i no sé què, però, tio, eh, te demanen les coses per allà. Realment, és una cosa artística, que tothom pot opinar, tothom sap de tot, però alhora no en saben i llavors te demanen coses que realment no estan bé, ja quan et canvis, i és com molt estressant, realment. Que ara ho comparava en una feina que, vull dir, que cada feina té el seu, ¿vale? però que, vull dir, que té, molt, té bastanta responsabilitat i no ho sembla. Saps? Sí, és això. Jo crec que també perquè s'ha arribat a un punt, o sigui, jo, és això, soc freelance, però sí que he treballat per moltes productores que i realment, o sigui, pot sonar exagerat, però la gent ho diu al projecte com si fos una, persona, una vida que s'ha de salvar. I a vegades, o sigui, totalment, totalment o sigui, és, com, és com un episodi de la, la Toria de Grey, White, o una osa, o alguna cosa que dius, no sé, morning ball, sí, no, i tothom és això, potser hi ha un equip de 15 persones o més, tothom destinant tota la seva vida en aquell moment en què allò surti i mega estressats. Sí, quan dius, és es que no passa res. És, és un vídeo, és un vídeo, no, i s'ho Totalment. És que és com super secundari, no es mor ningú, no, sé, vida se'n va a la merda. Sí que pot ser la pasta, però els diners, però ja veus, vull dir. No sé. Però també he de dir que a la meva productora, i les hores extra me les aguardaven i jo les podia canviar per, per dies lliures o per diners. Però és veritat que feia moltes hores extra, sí, si sí, vaig acumular-ne moltíssimes, però les vaig cobrar. I el canvi de productora, creadora de contingut, bua, molt fort. És veritat que treballo més ara, però és una feina que m'ompli molt més perquè és una cosa meua, i puc dedicar-li quan jo vulgui, des d'on vulgui. I això me dona, eh, com diu, m'allibera d'estrès. Perquè si tu has de complir un horari, has d'anar allà no sé què, no sé quantos, estàs fent un puzzle en la teua vida que, en canvi, si tu pots muntar tu com vulgues eh, per a fer teu tu i tal, quan tu te vingues este dia pues, tens més son, te quedes dormint, si no, per la nit també pots treballar, o sigui, vas més d'acord en tu els teus horaris quan ets autònoma. Després s'ha metet tot el seu dolent, que és pagar els impostos, que quan jo ja he estat malalta, el 38 de febrer treballant, sí. i vaig tindre Covid en treballant i sense la baixa, vull dir, en canvi, quan treballava vaig tindre Covid en seguida, senties de baixa, a casa, sense fer res, no sé què. És, bueno, té el seu... Això t'has de conèixer molt bé a tu i saber-lo, el que vols. Si ets una persona emprenedora que en treballadora i tal, jo crec que, almenys a mi, m'agrada molt més ser, anar per molt compte i ser freelance. Dic, jo ara estic en un, en un punt molt, molt, bo perquè... A veure, com ho explico? Jo estic contractada per la, la Corpo, per fer TikToks. I és un sou que, o si sigui, me contracten i és, és un sou baixet. però compta com a sou principal per a l'organització on li paguem els impostos, que no sé com s'hi diu ara. Hisenda. Para Hisenda. Sí. Vale. Llavors, què passa? Que si, que si tu tens un sou base, no cal que et dones d'alta d'autònoma, perquè representa que tu, aquell sou, és el teu sou principal i la nòmina, i les feinetes que fas extra, si no superen els 13.000 euros l'any, les pots fer d'on les d'alta te d'alta i no donante de alta autónoma. Ellos no hay de pago capcoo, simplemente pago IRPFs y Ibes, y eso es un buen legal que a mí me va super bien, hasta hasta nuevo aviso. Sí, sí, sí. Bueno, es un buen legal, no, es un no, yo, no. no, es una Va a ver hasta que por si algún día pues si supero estos 3.000, 30, ojalá, o, o me dicen de contratar a la corpo o lo y sí, así como arriba lleva la corpo. Que vols? Que ha sigut molt ràpid. Jo va com arriba? Vale. O sigui, com és el teu procés de... Jo vaig començar a ser influencer, creadora de contingut, al novembre de l'any passat. I perquè va ser una crisi d'aquestes que tornes de les vacances, tornes a la feina i dius, hòstia, és un xoc de realitat, en plan, no puc... O sigui, la feina m'agrada i tot, però no puc avançar més, o sigui estic estancada professionalment, vull créixer, vull aprendre, vull més coses, ja me sento com un robot aquí. I llavors jo vaig, vaig dir, vale, doncs pues la millor manera d'aprendre és crear contingut a les xarxes, a més de la piscina. Era un somni que havia tingut sempre i mai l'havia fet perquè mons pares aprenen dient. Seria, fica les xarxes en privat perquè has de una feina i a les feines sempre te ho miren, no sé què. Si discreta, no feies res raro, no sé què. I com jo la feina, jo sabia que me voldrien igual fos youtuber o no, vaig dir, vale, és el moment, perquè seguiré tenint aquesta feina tot i ser youtuber. Total, vaig començar a fer creació de continguts i al desembre me van passar un càsting que el titular era Vols treballar per a la Corporació Catalana de els Audiovisuals fent TikToks? Si tens entre 20 o entre 18 i 25 anys, pots fer-ho. Jo ja diria, oi, a fer pilava super ahí, vale? I ho presentar al càsting, era enviar un vídeo fent una notícia, rodó de TikTok, i deu, no us ho vaig agradar. Era cobrir, vale, sí, us ho vaig molar. I llavors després dir, vale, ara vos te passem nosaltres la notícia, tu l'has de fer, i a part, i tu l'has de fer. Vale i la vaig fer, era quan tot lo de Shakira i Piqué, la cançó de, de Bizarrap en Shakira, i vaig fer esta notícia, i els ho vaig agradar molt, sobretot el meu dialecte. Això ho vaig agrair moltíssim. I, i llavors van triar a cinc persones, i ho vaig ser una de les seleccionades, i superbé, llavors des de llavors mos envien els guions a casa, bueno, a casa, mos envien els guions i tu fas com vols a casa teua, l'edites, i el passo, llavors me fa la correcció dels subtítols i el pengen. I per cada TikTok, us cobro diners. Està molt bé. Està molt bé. I les altres, o sigui, entenc que éreu cinc persones i les cinc ara esteu com actives. Sí. Les altres quatre són conegudes, han pujat igual que tu, no? A veure, le... a veure, jo, la més coneguda en aquell moment era la Bet Molina, que és una creadora de contingut en català, que és de cultura de Barcelona i cultura catalana, doncs pues explica els museus que hi ha, la música, coses de cultura en general. I després els altres, un era Pet Munta, que és d'Eufòria, de la primera edició. Calil, que és un noi que no té ni xarxes, o sigui, no, és, no està actiu a xarxes i Quique, que ara a partir de tot això sí que s'ha fet més creador de contingut i està molt a TikTok. I després estava jo, que jo, com acabava de començar, no era gens coneguda, però se me veia potencial perquè editava bé, comunicava bé i tant. I llavors, des de que va passar tot això hasta que es va activar, han passat sis o set mesos i clar, jo en aquest temps com que he fet un entrenament de, de fondo i he anat creixent moltíssim i, I, és com que ara jo no soc potser la més coneguda del cinc, sí. saps? I, I bueno, sí, jo això, no sé, a mi no, dic, jo penso en TikTok al dia no per, no, per l'algoritme, que al principi potser t'ho feia per això, sinó per, perquè quan tu fas una cosa cada dia, a, el, que el dia següent i la pròxima la faràs millor. És com el, de, com dir, la constància és, la clave. Si vas a una casa, els ladrillos, l'últim el, ladrillo serà superben col·locat perquè no hauràs col·locat 500. Doncs pues jo crec que no TikTok a mi m'ha passat això, que és, ha sigut entrenar-me tant que ja sé el que funciona, els he de ficar al principi per aquí vagi bé, perquè tingui èxit. Ja sé, jo, quan no tinc ganes de que es viralitzen coses, o sigui, pero no tinc ganes, no, no però de no. estic estressada la meva vida, vull tranquil·litat a les xarxes i no està pendent del seit o de, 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 que es pugui fer molt, mol de boom d'alguna Pues penso que és més light. Sí, jo crec que ho tinc molt, molt, molt de control ara sobre, sobre això. De fet, a mi em passa una cosa que és com... Clar, això ho estem gravant en diferit i de més, i jo alguna gent ja li he dit com qui seria la primera convidada, i em passa una cosa molt rara, i és que, clar, la gent et coneix, com gent que no et coneix en persona et coneix, i a mi se'm fa super raro perquè et connecta de la uni, però és que em passa amb més gent que quan els he conegut no tenien seguidors o el que sigui i ara s'han fet coneguts i per mi és super raro perquè la gent a vegades és com uau, wow, com, com és que et portes amb tal o com, com has aconseguit que vingui la Cèlia a la primera? Bueno, sí, <laughs> és molt un... clar. Xocant, eh? Sí, i això ho teníem parlat de fa temps i a mi també em fa molta il·lusió que gent com jo faig projectes així, a més parlant del sector, que és una cosa que jo, o sigui, jo vull apoyar aquesta causa, saps? I jo sempre que hi ha una noia de la moda emprenedora, vull ser allí, en plan... A tope. I el tema que de la fama i tal, com ho portes? O sigui, a veure, és que el meu ha sigut molt de sopetó, saps? No ha sigut progressiu. I he flipat, al principi m'ha va impressionar molt, Crec, que el dia que més m'haig impressionat va ser una festa a la Ràpita, a l'empalmada de la Ràpita. la gent, és que no feia ni cinc passes que me, me coneixien. O sigui, a mi el poble ja se'n coneixia ja. una miqueta de, de mal. Però aquell dia, gent que no havia vist en ma vida, dient-me, tu ets a Espanya, tu ets famosa, tu ets el I jo, com? Què dius? Però què dius? Sí. <laughs> I després, he anat trobant-me en festetes i coses, on ja no anat normalitzant tot això, eh? que me veuen, foto, uah, uah catalanet, no sé què. <susurra> eh, ara, ara anem al tema catalanet, també. Sí, i, i clar, hi veu veure una festa a, Sitges que se me va acumular moltíssima gent al voltant i va ser molt... Per a mi va ser incòmode, perquè jo anava en un grup de gent, amics, i me van com aïllar molta gent nova que no volien conèixer, i jo pensava, sí, sí, si coneixem, nos sé, tal, parlem, però ve un bon punt de dir, per favor, no veig com puc sortir d'aquí. Eh, M'esteu o sigui, demanant moltes coses, estem parlant, no vull ser borde, saps? I, I aquell dia vaig dir... Jo és que crec que la gent no se n'adona, en plan... O sigui, quan bueno, és això, jo he currat amb gent bastant coneguda o això, projectes que es necessita figuració, que es ve gent com de fora del sector, diguéssim, que no entén molt com relacionar-se amb gent famosa i tal. És que hi ha gent que, uau, o sigui, pareix sol són com una, una espècie diferent que la resta de mortals, i és com que has d'estar sempre disponible i sempre posar bona cara, i sí. jo he vist gent fer coses que dic, uau, com pots estar pensant que això és normal, o sigui, vale, que et surt de tota la teva eufòria i la te, les teves ganes de conèixer aquesta persona, però clar, la persona coneguda en aquest cas deu ser un gasto d'energia important, o sigui, jo, jo no em podria portar, crec. A veure, i també me fa cosa queixar-me d'això perquè, per exemple, la Juliana sempre diu que és una cosa que no t'has de queixar perquè és un preu a pagar i cada feina té la seva cosa i nosaltres som privilegiades i totalment. Però també m'ho diu la bona psicòloga, que vull dir que, que vale, los, hi ha molta gent en, molt malament al món i no per això els meus problemes deixen de ser menys importants. O sigui, que cadascú se centra també en la seva realitat i veure allí on, on te sents més incòmode, no sé què. I és veritat que la fama al principi és un subidón que et reconeguen perquè dius, uau, però és això, i ja em dius que tinc la regla, em fa mal cap, no sé què, no sé quantos, no puc ficar bona cara en aquell moment i és com, me sap super greu perquè no vull ser bord en tu, perquè sé que t'agrado i tal, però en aquest moment no puc, és que no puc anar molt a la meva vida, necessito estar a casa tranquil·la, saps? I, i que, qu vull dir que el meu tampoc és tan heavy, eh? Vull bon, dir, però que ha sigut alguns moments... No, però que he intentat eh? anirà més, eh? Sí, ja pues sí, ja ho veurem. Què tal amb la resta de creadors de contingut que has conegut? Bé, ahir vaig conèixer com a molts creadors de contingut catalans, a la Juliana, a la Berta, a la Maria Vallespí, a, a la Laia Castell, que és una xica que un podcast de Hot Girl Talks. En I... ho que miraré a veure. jo escolto tots els seus podcasts i me vaig sentar al costat del bus i va ser com, Déu meu. Eh, però clar, després... O sigui, jo al principi va ser friki fan total, eh? En plan, quan la, me parlava la Juliana i jo, i és que no l'estava escoltant, en plan, que estic mirant, Déu, si és fort. Sí, no sé, la vella i després ho normalitzes i les veus com persones normals que estàvem anant a un bus a una festa I... i llavors veus com bueno, com són com són a la vida normal i real i, I bé vull dir, clar, suposo no sé sí, o sigui és gent no sé, és... són gent normal el que passa que són conscients i jo també suposo del, pri del privilegi que tenim i que som conegudes i tot això, i potser en, en ocasions potser actuem diferent per això. No ho sé. Perquè al final acabes normalitzant. Jo sempre diia, ah, no, a mi mai me pujarà la fama al cap, no sé què, però jo estic veient coses de mi que, no, que fa un temps mai pensava que veuria, com vindre aquí tan tranquil·la a parlar amb tu, fer un podcast i no tindre ni una mica de nervis. O sigui, això en mi fa un temps seria impensable. Jo tenia pànic escènic i pànic de tot. O, o coses així, no sé, coses relacionades en aquest tema, veure canvis en mi que dius, hòstia. Llavors, en el tema de que se'm puja la fama al cap amb això, potser me puja i no ho sé veure perquè és això, perquè és de, de repente canvia la vida molt. Clar, mm. és que deu ser molt fàcil que passen coses d'aquestes. Jo sempre intento els a el la terra. I és això, com ja porto un temps, com vulguis o no, clar, no... Això és el més de cara que estic fent de seure davant d'una càmera que per mi és una cosa també molt impensable, o sigui, jo sempre darrere de càmeres, però com porto molt temps darrere de càmera i coneixent a gent coneguda i tal, a mi em passa, jo me'n recordo, vaig conèixer la Juliana els premis Gaudí, ara no sé si els d'aquest any o els de l'any passat, a l'after party, i me'n recordo que la vaig saludar, la vaig anar a saludar, i en comptes de dir, uau, wow, ets la Juliana, no sé què, li vaig dir, ai, tu ets l'amiga de tal, una amiga que tenim en comú, que és com... Clar, o sigui, al final estic en un sector on vulguis o no tens vincles amb la gent reals, de no és només et veig pel mòbil, sinó conec algú que eh vas a fer cafès amb ella, saps? Llavors, per mi és com... Són persones conegudes, però ens tracto com molt això. En plan. La... Sí, realment, sí. Jo crec que eh, per a mi seria millor. O sigui, jo com a que algú me ve que em coneix xarxes, m'agradaria moltíssim que m'expliqués els llaços que tenim en comú. Yes. Perquè, sí, jo és que també mai he sigut eh, fan de res, com mai, o sigui, perquè et facis una idea, mai he fet un concert esperant per veure de tu, tu sí. Jo a la Rosalía una miqueta. i és que a la Rosalía sóc molt fan, molt heavy. Però poc, eh, també. O sigui, mai he, vist, he idealitzat a ningú com... Ja, yeah, ja. Yeah. I de fet això, jo crec, i em passa molt, i he rebut moltes crítiques a vegades de gent de dir... Eh, estàs buscant la fama tota l'estona perquè et juntes amb tal. Dic, però si ja no estic mai davant de càmeres, ja no... Yeah. O això, bueno, el que parlàvem abans de començar, el del tamai o no sé què, ets amiga del tamai, bueno, ens hem vist alguns cops, hem parlat, ok, però que jo pugi algo amb el tamai o perquè coincidem el tren, no sé què, jo m'estic prenent com super chill mm. i la gent obre marc per privat, en plan, eres una busca famers, no sé què, o, o això, i... A mi m'ha passat perquè vaig fer imatge al Tinder amb una persona que tenia molts seguidors que jo quan vaig fer imatge no sabia qui era. I després la gent veient que aquesta gent em donava like i tal a l'Instagram, també la gent qui, com... Potser no sé ni qui són, ja, ja. però la gent té molt al cap la diferència de no, aquesta persona és un personatge públic, i tu ets una persona mundana. Això és de dir que no és poseu, no. No, això t'ha de dir que és que tots som, tots som algú i tots som ningú. Jo no sóc ningú i és el que tu dius, has de, no has de posar el pedestal a ningú. I potser tu eh, també ets famosa, saps? Vull dir, potser... que vull dir és potser ser famosa i it, it? <laughs> no ho sé. que vull dir és que... Al el m'han parat per dir-me que si sóc la gent de Twitter i literalment jo... Ja, mil seguidors a Twitter, no. No, a seguidors a Twitter és molt trobo, eh? Jo crec que no. Bueno, és això. M'ha passat un parell de cops de dir o presentar-me i tal, en plan, porto estona parlant amb una persona i em digui, com et dius? I jo, Gina, ai, ets la Gina que em surt a Twitter? Sí, jo que sé, potser sí. Doncs <laughs> pues això també sé sí, famosa d'alguna manera, en plan, te reconeixen, saps? Sí, sí. I el de buscar la fama, bueno, hi haurà, bueno, que pensen el que vulguen. Vull o sigui, dir, al final, tu pues, tens contactes i, i si ets amiga d'ells, que, que els deia amagar-te. Va, i jo vull dir, treure una mica el tema first dates, així, fugatament bé, perquè em va fer molta gràcia, perquè jo també sempre he pensat, o sigui, sempre he tingut una mica el somni d'estar en un programa en tele, o sigui, jo de més jove sempre he volgut estar a Gran Hermano, però com sense que sortís a la tele. Saps com l'experiència, en plan, que em van quedar una casa amb gent, tal... I ara potser sí que ho faria gravat, no m'importaria. Però és com que quan vaig veure que anaves a fer els dates, vaig pensar, wow A veure, jo igual, en plan, a mi... O sigui, és que aquí s'ajunten moltes coses. Per una banda, volia veure la re realització televisiva que hi havia allà, per tot el tema de l'audiovisual. Per l'altra, m'encanten les primeres cites que flipes, en plan, és que si una tarda van dir, és que, oh, en com te coneixes en algú, no sé què, és que és tan màgic. I després, tan màgic i tal sapastre alhora, és que si no te <laughs> dir, a mi les moments incòmodes m'encanten. I després, bueno, m'ho passo malament, però després m'ho molt. I... I això, que em volia veure a mi des de fora tenint una primera cita, no, no sé, si volia investigar, a veure. I sempre, este, este programa sempre m'ha fascinat molt, Jemi, perquè veure dues persones com interactuen, o sigui, i les converses que tenen dues persones són completament diferents de les que poden tindre qualsevol altra persona, perquè qualsevol persona, o sigui, cada persona és única, té el seu cap, els seus cervells, els seus pensaments i raonaments, i a la que s'ajunten dues persones, aquestes possibilitats se multipliquen. Llavors, mm, a mi això m'encanta. I, I, per això vaig anar. Després també pues, doncs, estava soltera i... O sigui, no soltera, estava desquiciada. En pla, m'ho acabava de deixar en el meu ex, pobre. I ell, durant la relació, m'havia dit... Ves, a first dates, ves, no sé què. Ell era zero gelós i tal. És l'ideal. Mm, estic en tu. Imagina't que em posen a una persona que m'enamoro, o sigui, ho hauríem de deixar, saps? Llavors, jo volia fer-ho real. I llavors, quan ho vam deixar, jo estava tristíssima i vaig pensar... Va, jo vaig fer una llista de les coses bones d'haver-ho deixat. I una d'elles era que anar a fer tot Sí. Llavors, jo sabia que... Com és superar una relació, o sigui, una ruptura. Jo, la sé que, que quan t'apuntes al càsting tarda molt de temps en que et truquen. I me vaig apuntar i els dos dies ja em trucaven i jo com, bueno, pues, pues, bueno anirem a Fruit Dates I vaig anar i, si sí, el càsting no... Ai, el programa no va sortir al cap de sis mesos. No, sis o no. Tres o quatre. Però bueno, una experiència guai me vaig treure de sobre el fet de que volien a, a First Dates. L'home que em van ficar no m'agrada ni una mica. I i ja vaig veure tot. Sí, era tot molt de consum, tot molt ràpid, saps? Érem tres cites a l'hora, hi havia cites des de les 9 del matí a les 7 de la tarda, havia, érem números, passaves i només podies estar una hora, era molt... tot així molt ràpid, saps? No, superficial, no podies aprofundir res. És veritat que en aquell ratet te dona per a saber si tu vols en aquesta persona almenys guiar-te o conèixer-la més per a tindre potser una relació o dir, oh, no, i és 100% a ciegas, en plan, tu no l'havies vist abans de... No. per la porta, eh? No. No. Te juro. Lo que no és a ciegas és es que... Saps que al final te diuen, te diries una segona cita? Sí, jo i ell vam sortir del restaurant i mos van portar a la sala del confessionari i de camí ell me va dir, tu diràs que sí o que no a la segona cita. I jo me vaig quedar una mica com, això és trampa. No. <laughs> I em va dir, bueno, vaig a ser bona. Jo t'ho diré que no, però com a nòvio... Vaig a ser bona, diré que no. En plan, vaig a ser bona i a que pugues dir-me que no si tu també vols quedar bé davant de tothom, de tota Espanya. I vaig dir, jo t'ho diré que no, com a amic, però... Ai, com a nòvio, però com a amic, si vols sí. I ell va dir el mateix després. Però després vam tindre una cita després de tot això, perquè tenia un mundor tirada per Madrid, i ell va començar a tirar la calla molt heavy, en plan... Tú y yo, si nos encontramos de fiesta, tienes que venir ahí. Es que yo era sexo, soy una máquina. yo, wow. Es que, un cojones? Que no le viene de maná. Yo soy más de tetas que de culo. Y yo, al casting había dicho expresamente: Quiero un hombre que no le importa que tenga los pechos pequeños, porque tengo complejo. Es, madre mía. ¿Y tú crees que.? hasta. O si sea, ha visto el contenido que has feito. a partir de... Segurament, Sí. Jo crec que m'ho una mica, però em dóna igual. A veure, aquí tampoc he dit res saps? Aquí crec que és el moment en més coses he dit heavy d'ell. Però sempre he intentat, sempre he intentat no dir res dolent d'ell, perquè pobre s'ha creuat en mi i li ha tocat això, saps? Sí, sí, igual que el meu ex. Jo sempre intento no dir res d'ell. Sempre és de jo i com porto jo la ruptura. I al final estic tocant una mica, perquè era ja, perquè ets part de la relació, però... Però jo intento no. A més que tenim contacte zero, no tenim cap tipus de, de contacte, i jo no li puc mirar xarxes perquè m'ha bloquejat, ho entenc perfectament, no estem sé, enfadats, suposo, però és que ho entenc, vull dir, me deu veure, me deu veure estar a la sopa. Ja. Yeah. ja més que parlo del tema. Ja. Yeah. I que si... No, perquè si em surts a mi o jo sé, bueno, jo visc amb, amb l'Arturo. O sigui, obrim el TikTok i en saps la primera. O sigui, és que ja només pel fet de tenir el teu número en el mòbil l'algoritme et fica la primera. Mm. Llavors, doncs, pues, jo també ho entenc una mica. Entenc, entenc però també de si tu preferis No vull que... No li vull fer nom. Mm. I el fenomen busco un catalanet eh? Això ha sigut molt satanat a l'armà. Sí, no, això ha sigut molt punto heavy. Jo no m'esperava això mai. Vull dir, jo pensava que fer una marca de roba així era molt gran, molt totxo, però... i he mm. que tu pots vendre gorres i la gent és com... O <laughs> sigui, és molt fort. Vull dir, he fet com una tenda, una marca, i, i sense, quasi, vulguer-ho, i, bueno, ha passat molt bé. O sigui, va ser per una broma, un vídeo fins a viralitzar, la gent me va demanar la gorra, que vaig estampar de buscar un catalanet, que tot va sortir a través de la defensa d'its, perquè els, els mitjans van ficar la frase de una catalana busca un, catal... busca un catalanet i li trajeron esto. I, i la gent me va començar a insultar, dient-me catalufa, endogàmica, no sé què. I jo, amb mitja. Sí. Que al final jo busco un catalanet, perquè és en la llengua que jo parlo a casa meva, en la que em sento còmoda, i jo vol ver-la la móning i sentir-me com en la parella. Segurament. No per un tema de catalanisme independentista que sempre està pintat i... i tacat de la política, perquè per... sí, és com, o sigui jo parlo igual català que castellà en plan bastant 50-50, però a mi em passa que a vegades, molt pocs cops, perquè és això ja em suposa com quedar amb algú que parla anglès. Per molt que jo parli molt bé anglès, jo no podria tenir una relació en anglès. És que no, però No. No, sí, sí. O sigui, és totalment comprensible, però és això. Si ho fas amb l'anglès, és com que la gent pot pensar, però si és un castellà català, és com una... Sí, sí, se tinta moltíssim de tot este voràgine política que hi ha camí. Ja em fa gràcia. O sigui, és com que estem barallats eh, espanyoles i catalanes i... Eh, eh, eh. Ah. Ah. És com Barça a tio, a mi em fa molta gràcia. Que sí que la que la, això és seriós, eh? Però, no sé, és que em paga la seu. han sortit molts catalanets. Sí, sí. No paren, no? No paren, no paren. Però jo ara no estic per la vora. Eh? Jo és que ara vull un marit. I això xoc... no es, no troba, no es troba anant de flor en flor. I ja <laughs> no la discutim que a veure el coll, llavors jo ja, ja estic veient per, per on he d'anar, per què he de fer, no sé què, i ara ja estic anant en sèrio. En plan, vull un home per a casar-me, tindre fills, bueno, ja però per a tota la vida. I llavors, ara estic sola, tranquil·la, però veient molt bé cap a on vaig i en, que, en qui me fixo i, i què faig i on vaig per a... O sigui, estratègia. <laughs> estratègia, si ho va el catalanès, sí. de marí. Sí, perquè al principi era molt, en plan, bé, qualsevol cosa em va bé, vinga, va, fa de troll. I no, així no es pot A mi em va fer molta gràcia un dia que vas pensar una història de festa. Bo, després vas borrar, tia. que... Es... Ai, jo se t'anava a preguntar, clar, com... Vale, em vaig enamorar d'aquest noi i en de mi, suposo, perquè en tot a mi. Tot el que es va oblidar dir-me un detall, que tenia nòvia. Però això m'ho va dir quan ja eren ja quasi nòvios, però no, no mos en havíem encara. I, i llavors, clar, al cap de un rato, he dit, per favor, borra l'història, que no vull que ho vegi, que no sé què, i ho vaig borrar. Però com és aquesta història, me n'han passat unes quantes de tios de nòvia que tontegen molt i després me n'entero que tenen nòvia i és com, pau, oh, me trenques a mi el cor. Que, que sóc influencer, que parlo d'aquestes coses, no? Que no te... Cuidao. Que es posar, si vols, a tu, no ho haguéssim pot enterar que fort I, i molts eh molts de tios amb nòvia fent el giriapolles ja yeah. sí i que no mos hem liat perquè jo he sabut que té nòvia i jo he estrenat. no sé això, això m'atreu moltes esperança però que sé que n'hi ha sé que hi ha homes de gens i no et fa por ara quan, amb la fama i tal que la gent se t'apropi per sí interès sí amb tot el que t'envolta i no amb tu Totalment. Totalment, i a vegades això ho fem inconscientment. O sigui, la gent s'apropa inconscientment per la fama. I te diré que crec que m'ha passat. O sigui, jo hi a la festa que estava, potser veia algú en molts sigues o sé sigui, què, i m'apropava a ell en plan, buah, eh, m'agrada molt el que fas. Per exemple, un que es diu Walter o... No sé, en la mateixa Juliana i la Berta, per a mi, eren com és que vull està tot al tot al vostre costat, saps? I no sé si és per un tema de seguidors que deu ser així i pel seu èxit a xarxes o sé què, o simplement perquè me cauen bé i les admiro molt també per tot el que han aconseguit i no sé què. I, i, el, i ara penso, potser la gent també s'apropa a mi però no saben que és per la fama mm. i potser els interessa la fama i no ho saben ells. O sigui, que és molt inconscient això, saps? De dir, m'atreu que tingues èxit i seguidors. Que això també, la gent això ho valora d'alguna manera. Hi haurà gent que li tirarà per atràs màxim, saps? <supen> Però sí, en això jo no en compte, estic super d'acord. Però normalment el els nois que m'agraden no em segueixen a xarxes. Sí, ara estic... Tots deixen de seguir quan et veuen. <supen> jo crec que és una que faria, en plan, de dir, de fet, jo tinc una amiga que va estar lligant amb una persona que li agradava molt i al final se acabó el xollo perquè el tio li va veure el mòbil a ella i només et dic que tenia una foto seva de fons de pantalla. Clar, clar. T'ho imagina't. O sigui, jo crec que si de sobte m'apropés algú que segueix o que admiro i tal, el deixaria de seguir. Per si acas perquè segur que pensaria això, saps? Right. I no dient tu jo de que m'apropo per la fama o el que sigui, saps? Però si realment, a més, el que dius de, amb la Juliana o la Berta, jo crec que té molt a veure amb com les perceps tu i és això tant de caure bé. Mm. O sigui, després hi ha gent que fa <attraction> Després hi ha influencers, seguidors que no... I tard, i a ni n'hi ha Clar, seu, un contingut que et permet molt conèixer la persona a través dels seus vídeos. i Llavors, sembla que ja tinguis una relació de ganes. Exacte, sí. En ells em passa això jo crec que a molts de nois us ho passa això en mi, perquè me compten la seva vida no sé què i dic, hosti, és que no et conec, però ells, per ells, sóc algú proper perquè m'han vist molt parlar de cara. Totalment. Hm. I, I això de que si un noi... A veure, que tingués una foto molt de perfil i tots... A veure, això seria Mi, que llàn viu que no persona, és que no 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 me vull perquè no és mi cosa, vale, però una persona que no és tan raro que tinguis una en plan es dedica una cosa que no és tan raro que tinguis la foto de fons de pantalla, vale, en plan yeah. no, és això, no és un influencer ni ni això, en plan tenia sentit. Però, clar... Yeah. No, a No, sí que me mola veure que nos interessa el que faig, el meu contingut és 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 però dona casualitat que normalment els nois que m'agraden no, no saben qui soc perquè... Però no, no m'agraden per això, sinó perquè tenen els gustos i són d'una manera com tan diferent i tant a la seva bola que entenc que jo no els ho interessa. O oh, sigui, sí, que no els interessa el meu tipus de contingut, saps? Que són heteros d'estos que... Heterites, sí. A mi m'agraden molt els nois que no tenen Instagram. També. Buah o que entenen per a no l'on pel Des del 2008. Sí, sí, sí. totalment. Estic a favor. Vale, I ara anem a tocar una mica el per què estem aquí, per què ens coneixem, que és el tema uni. Sí, sí, sí. Què passa? A comunicació audiovisual a la Pompeu. Sí. Mm. A veure, en context. Nosaltres va fer comunicació audiovisual a la Pompeu des del 2016 fins al 2020. Sí? Sí. sí? sí? jo 21, però sí. I... Mm. I bueno, o sigui, jo coses que tinc a dir... Ara anem a rajar una mica de la carrera, no? O sigui, jo el que he dit de la carrera és que... O sigui, jo vaig veure molta competitivitat entre els que estudiàvem. Si no eres amic, és com que trobo... Jo almenys ho percebia amb molta competitivitat. I això no, La competitivitat m'ha... A veure, hi havia molts grupitos. O sigui, en veritat érem 90 persones, però hi havia alguns grups com potser et diria tres o quatre grups com molt marcats i després gent suelta. Sí. I jo també veia això, però alhora deia una cosa que a mi m'ha fet molta ròbia sempre, de feies una presentació a classe o el que sigui després tothom, uau, quina idea més xula, quant de talent tens, però això semblava en plan i es dotava com una tensió, jo crec, de competitivitat, perquè també jo crec que érem molt conscients d'estar de, en una carrera que hi abans, has de tenir molta vocació i tal, però quan vas a la pública a fer comunicació audiovisual, saps que no és com anar a la privada. Saps que les opcions són molt més reduïdes i jo crec que érem 90 persones i ho deuen ser cada any dient, és es que no tots tindrem lloc on volem estar. De fet, els mateixos profes m'ho diuen, en plan, d'aquí, dels 90, només 5 arribaran a ser algo. És es que me'n recordo d'aquesta frase i jo diria, però, i ho lles, en plan, tots som supers, tots són grans, sí. No som directors de cine, serem una altra cosa, i serem feressos i walses. No sé, això no em va molt eh? amb. tensió i, i competitivitat completament. És això, i al final també... A veure, jo no sé molta gent que estigui fent coses, o sigui, sí que he tornat a coincidir amb gent i tal, i ja et dic, o sigui, per exemple, a tu jo ja no hem tingut relació, o sigui, érem grups d'aquests diferents, és veritat que era molt porulant per tot teu, però... sé. Però sí que no molta gent s'està dedicant a això, o, o molt de refilant, molt de fort la comunicació en una empresa de la cosa més random del món. És que comunicació ja dona per a fer mil, quaranta milions de coses, o sigui que si creació de que si un cantar, que si música actuar, és que et dóna per a tant que al final dius no t'estàs dedicant a la comunicació, però en realitat sí, perquè la carrera està relacionada d'alguna manera. Llavors... Però és veritat que al cine, cine, molt pocs. Que al final la carrera s'ha enfocada a, a sí, bé, sí. I és això, jo ara, bueno, l'altre dia vaig sortir jo de festa i em vaig trobar amb una persona de la carrera amb la que literalment crec que jo en tota la carrera no havia parlat amb aquesta persona però és que a sobre, a mi ja m'havien dit, jo sí que estic currant amb gent de la carrera i tal, que això també ens portàvem bé a la carrera, el típic, a les cervesades i tal. També és com que jo crec que els grups que destacàvem érem els grups que fèiem aquestes coses. En plan, hi havia una part de la classe que anava a tots els eventos de passar-se no bé i hi havia una altra part que estava allà perquè volia ser director de cine. Sí, clar. I, i vaig estar parlant amb aquesta persona i tal, i de fet, hi ha gent de la classe que té un grup on hi ha molt hype perquè jo tragués aquest podcast, en plan, que porten mesos gent amb la que jo, literal, quasi no he parlat, com, a veure tant no sé què, i pues, estava parlant amb ella, i vaig dir, saps qui és la primera convidada? La Cèlia, saps? O sigui... Clar, és que per la carrera deu ser impactant veure tant a les xarxes i tant així. Sí, sí, jo crec que sí. En no, bueno, va, carrera, sí. Clar. Perquè sí, al final també una sortida, a sí, pues, eh, després de curir. De fet, és una molt bona sortida. Sí, sí. O sigui, a se bit? guanya en que es ve la vida. És una merda que sigui així, però eh, se paga bastant bé la publicitat. I, i ahir vaig donar-me'n compte de moltes coses que m'han estafat de que he sigut molt mal pagada en certs eh, anuncis que he fet i certa publicitat, però sort de que ahir me les vaig trobar en aquestes noies que ja fa temps que es dediquen i em van dir, no, per sota d'aquesta xifra mai feia res. I, I a partir d'ara tot canviarà, seré si rica. Sí, però tornant al tema de la carrera, deuen flipar. En tot això, deuen flipar. Sí, clar. També és veritat que hi ha gent que això, no té Instagram i no ensenya la seva vida i no sabem què fan o a què es dediquen, però... Però, bueno... Ja. I, o sigui, del tema carrera i, de més, tu què tal a la carrera? O sigui, en plan... Bé, bueno, és que jo a la carrera, el que vaig fer va ser molt relacionar-me amb la gent i poc estudiar i... Sí, a veure, jo de, una mica també així. Jo crec és que vaig suplir una mica les meves ganes d'anar a Gran Hermano. En plan, crec que era com un Gran Hermano constant. Perquè sobre ell jo vivia a una hora de la uni i anava i intentava quedar-me allà al màxim d'hores possibles. Llavors, llavors em passava 12 hores allà, que si al bar, que si a la Guten, que si tal... I intentava com fer connexions per tot arreu per allargar la meva estada sense avorrir-me. Ja, yeah, ja. Yeah. Llavors ja ho sento que vaig anar allà a socialitzar. És que al final una mica, eh? O sigui és que jo crec que al final el que més important que mos emportem són les connexions de les persones i, i el networking que fas. Perquè la teoria de tot això, no sé, no sé. No, vale. I, a veure, jo vull reforçar una mica perquè a sobre aquesta gent que... O sigui, jo tinc la percepció de que no jo en concret, vale, però en el grup en què jo estava, era com bastant odiat per la resta de la classe. Era, bueno, sí, o sigui, com que donava ràbia, com que molestava. I jo ho entenc, en plan, sobretot, és que hi havia gent molt estandalosa en el meu grup i al final entres a, en un cercle vicioso de i jo me'n recordo de rebre comentaris de que érem uns immadurs, uns infantils, però és que no passàvem molt bé. Bueno, és que això que cal... depèn de la perspectiva en què ho mires. Saps? I ha fet, això, la persona amb la que vaig trobar-me l'altre dia, doncs pues, clar, m'han ensenyat com la conversa que estàvem parlant d'això, de, de que jo li havia dit a X persona que me la vaig trobar i tal, i havíem estat parlant del tema, llavors a mi m'han passat una altra captura, de que la persona deia, em va caure de puta mare, la veritat. I era com, uau, wow, és que, o sigui, no havíem parlat i jo crec que la gent prejutja molt, totalment. Mm. Sí, sí, ja estic d'acord. I en mi també, vull dir, jo vaig començar a viure en la Miranda, que també era de la carrera, i a mi ella m'odiava sense haver-me conegut abans de viure en ella. Quan Gerard li va dir vindrà a a Espanya a viure amb nosaltres, ella va dir, no, no, són més terribles la meva vida. La pija està tonta, per favor, no. Saps? I després tu em coneixis i pot dir que soc tonta. Però era la sapija. No. I, i, i ja, i i tothom, que soc una persona normal, però és això que, clar, som tants que no, no fas connexions. Damunt la competitivitat estava allà i, i prejutges molt i tot això, saps? I clar... Hm. Jo si dormés a fer la carrera, trobo que canviaria moltes coses, en plan, Intentaria ser molt més amigable com van ser els any menys que nosaltres. Huh. Aquella classe és que estan tots units. En sí, tota la classe. Sigueu grupitos, però entre tots se porten superbé i, i anem molt tots a una. I això ho admiro moltíssim. Sí, nosaltres anem una mica cadascú amb els seus. Sí, i molt de... i fer confrontació entre nosaltres. Que és això, és que... Potser el moment en què vam estar tots més plats va ser el Paso d'Equador. Sí. Jo recordo que tu i jo ens vam quedar despertes tota la nit. Sí. Érem del grupet que se quedó... Yes. Sí. Tia, que vam fer bromes, que vam ficar com celo i tal a les portes. Si sí, te'n recordes? Una mica, sí. Jo, bueno, depèn del moment. Recordo morir-me com a les dues de la matinada, dormir una estona i després ja em vaig aixecar i no em vaig... Tu, jo que no me... vaig fer això però sí, o sigui, crec que va ser el moment en què vaig notar que... Sí, més connexió entre tots, sí. És que, literal, o sigui, fora del meu grup de la uni, la meva relació amb la gent ha no sigut liar-me amb ella. O sigui, ja, ja està, no, no, sí, literal. I jo crec que també era una cosa que es tenia molt al cap, a part de que era part d'un grup de gent considerat <laughs> immaduit i insuportable, en, que em liava amb tots els heteros o almenys vist. No hi ha cap. En... Que... però era com... Una no. mica en plan, a veure, qui li falta, saps? I, de fet, jo l'altre dia ho parlava, que em va molestar molt una cosa que va passar primer, perquè després aquesta persona va deixar la carrera, i és que hi ha una persona a la classe, tu no sé si te'n recordes d'això, que es va fer un Tinder fals, a tu et sona algú d'això? Va una persona que es va fer un Tinder fals per veure qui de la classe tenia Tinder com par fer shaming, saps, de que... bueno, clar, és que eren altres tempos. Era com... Ara tothom té apps de cites i està més normalitzat i tal. Doncs... Pues, després et dic qui era. Okay. Però és això, no sé. També notava durant la carrera que les noies en general estaven com molt vistes pel pal. Vale, això, aquestes li han molta gent, aquesta... Com molt... No sé si sexualitzades o percebudes és que, fins i tot, et diria que, bueno, jo això ara estic dirigint i produint, però jo, en les poques assignatures pràctiques que fèiem a la uni, volia dirigir i produir, i em venien tots els homes a dir que no, que jo diré d'Art. I sempre vaig estar fent coses del Departament d'Art, i quan he sortit deia, no he fet res d'Art. Però era com que no... En general, no sento que cap noia a la carrera hagi fet de direcció o d'un càrrec així com en els projectes ho han emprat o quasi t'han emprat però és veritat que el, jo al principi de la carrera sí que vaig sentir que en el meu cas com sí, o sexualització o que, també el, el tema és que jo em pensava que es quedaria a això de competitivitat entre noies que em van fer un rànquing qui trobes més guapa de la classe? Oh, com vol dir, com vol dir, i això em va fer molt de mal, tio. Perquè saliste ganadora. No? No ho no sé, no, crec que no. O de les top 3. Però estava allí, i, i a mi, i jo, clar, i venia en un restaurant i no sé què, més sé quantos, vinga, sí. I jo pensava, jo havia vingut a Barna a que tot això ja. aparegués de la meva vida i encara ho esteu fent més. Clars. Però sort que això es va quedar com a primer. Ah. Si és que a sobre crec que era patata brava o així. Sí, en plan... Sí, i, per Twitter i no sé què. Era. Jo mai he estat en top 3. És que veus, és una merda. És a dir, jo després estava a les colònies que sortien les preguntes del cafut, en plan, que feien... Tu, tu has anat a les colònies? On... A primer i a quart Pues me'n recordo un cop que vam fer un CAFUT, que en a les premses del CAFUT, clar, el CAFUT, per pues, qui no ho sàpiga, un programa, o sea, que, com una app, tipo trivial, de, pues, hi ha una pregunta i hi ha quatre opcions, i ho fèiem típic les festes dels Oscars, de les colònies i tal. I m'han pregunta què era. En quin, aquestes quatre persones no s'han digut la gina. Oh, no. O sigui, en quin nou, en quatre, saps? o me'n recordo també el joc aquest que jugava No sé si has jugat algun cop el de ficar les mans darrere amb el número, que són quatre persones, estava jo amb tres nois a les colònies, que les colònies eren com el, el, gent de tots els cursos. Doncs pues estava jo amb tres nois i algú va preguntar qui s'han liat més cops amb la gent. Què <laughs> dius? O sigui, t'ho juro que va haver un moment que era com que jo no ho feia ni a propòsit i tothom era com Uau, wow. en plan, la percepció era... Yeah. Uf, uf. Però si son luego no estaba entre el top 3 de más guapa en el Bueno, és que, sí, és, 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 és una merda tot això. I, i bueno, que tinguin l'opinió que vulguen al final, tu saps el que has fet, el que no, i te pots liar en 35 tios que, vull dir, no passa absolutament res. O sigui, però res. Tú puedes ser que vuelves en la tu vida, estás en todo tu derecho. Y que yo de guerra o lo que sigue, eh, tenga problemas de retrógrado y de. Sí, yo creo que estábamos en una minca. Yo me acuerdo primero que tú vas a tener una especie de cita a una persona que luego resultó que no le gustaban las chicas. Hasta os veo hacer fotos. Pues que le vale si es que esta persona. clar, i pues, era el meu grup i era com, uau, wow, he quedat amb la sèrie, saps? Com la cras de tota la classe i he acabat jo amb ella. I després a la persona no li agradaven les xiques, se dio cuenta. Però clar, era com un hito, he quedat amb la Cèlia, en plan, anem a fer les fotos del taller de fotos junts. Ai, <laughs> ai, yeah, yeah, que fort, eh? Pues jo no em pensava que jo era crash ni res, eh? O sigui, sea, jo pensava que ell volia quedar mi per, per, ser amics. De, el tema de l'orientació sexual estava molt... Sí, i jo també estava molt empanada. <coughs> jo no a res. I, I és veritat que la carrera i tot ets... vaig... Això, eh? O sigui, l'orientació sexual a la carrera és... Estava molt difuminada. Per tothom, eh? És molt heavy el que es difuminada. Pues sí, sí. Pues no sé, ¿vols comentar alguna cosa més? Tenia una pregunta per a tu i se me n'anava. Ui, mm. havia apuntat de parlar del dialecte, però és un tema més... No, o sigui, és un tema que al final no, no només me l'he trobat a la, carrera, sinó arreu del món, bueno, arreu de Catalunya, i és una cosa que també... Jo m'adona compte que me pica el dialecte i és una cosa que és un meu. O sigui, si a mi em pica un tema és perquè no tinc bé ben treballat allò. Hi ha alguna cosa que no d'això. Perquè si jo estic molt segura de lo que estic fent, me dona igual que em diguin missa, que si jo estic segura, me la Llavors, en el dialecte, jo pues, me sentia insegura, inferior, com a que el meu no era correcte, i després, pues, investigant i, i sabent la veritat, he vist que el meu dialecte és igual de correcte que el de tothom, i és veritat que és un xoc quan a mi m'escolten però que he d'acceptar o sigui, després del cap dels anys ho normalitzes i, i també madures i entens però això que al principi va ser un xoc i jo a mi em va molt l'autoestima de dir que sóc molt diferent d'esta gent o sigui, jo el meu vol sempre havia sigut encaixat perfectament, superbé i tot això, com tot guai, molt top i arribo allà i era com la que parla del dialecte malament i això per a mi va ser un xoc. Però tu creus que per part de la classe... O sigui, jo, per exemple, mai... O sigui, sí que era com... Hi havia gent que era com, vale, sí, la que és de les Terres de l'Ebre, la que és de Mallorca o Menorca, la que... Com que és, tothom tenia molt clar, però mai... O sigui, jo personalment mai he escoltat a ningú ni he vist com en el meu grup almenys com un rebuig cap a Clar, és que veus, era més, jo crec, una cosa meua que tenia jo al cap que, la, que el rebuig del, dels bebès. De I sí, també el final, doncs, pues, amb 18 anys, la vida és diferent. És. I no sé. I si sí, al final de 90 persones, pues, que 80 érem de Barcelona, o doncs pues, això, tothom parlava molt igual. Mm. O sigui, hi havia la gent que no parlava català. Mm que clar, també penso com els havien sentit ells, perquè jo crec que la Pompeu en si, jo amb quasi tothom de la classe parlava català. Sí. sí, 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 és una universitat on està bastant generalitzat per la català entre nosaltres. Sí, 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 el no, català, o sigui, només sé parla català. Català està guai per a nosaltres, però per a la gent que ve de fora pues, és una mica... Pero bueno. Mm. Pero bueno, és yes. que jo que han, sí, sí. Pero sí. això jo crec que ningú ja yeah. arregla d'a tu par. De fet, bueno, a mi en general m'agrad molt com els accents del, ja right? yeah, i el garantiment del VFL, de sí, agradable. I no una sé, vegada m'ha arribat una persona que es vol deixar la carrera. És es que després. la gent que deixa la carrera fa ja coses Després t'hi diré qui és. Val. Doncs pues, bueno, jo per mi, per acabar el primer episodi de Parir, i ja està, i, i no, sé si... Bueno, el proper episodi no sé qui vindrà. És que, literal, és un caos. O sigui, és com... Uau. Com sóc una persona... Bueno, el que deies abans una mica de... Que t'agrada ser autònoma, que tu controles, tal... Jo no en vull tampoc com... Per això no ho faig en directe, perquè no vull tenir una cosa que faig jo per vocació, no vull tenir la obligació de dir ara he de penjar cada setmana, he de tindre un convidat cada setmana, he de tenir ganes de seure aquí i estar-me una hora parlant amb algú, pues és que potser la setmana que ve no tinc ganes de seure a parlar amb algú. Així que no sé ni quan es penjarà això, ni quan tornaré a gravar un altre cop, ni quan res, però M'ha agradat molt que siguis la primera convidada i espero que tu carrera siga subint. Sí, jo crec que t'anirà molt bé i que totes aquestes coses que hem parlat i exposat, que no et salpiquin gaire. A veure, jo crec que tot està canviant una mica i que cada cop més també la gent que exposa la seva vida per xarxes i tal està tot molt més naturalitzat que fa uns anys. y no es tan superficial y vos yo creo que sí, sí. pues re, esto ha sido todo y nos vemos no sé cuándo Adiós.